anem amb més coses hacia l'aventura, perquè a Vinaròs uns veïns s'han unit per a reobrir l'últim cinema d'aquells d'abans que quedaven a les comarques del nord. Miren. Amb quasi 40 anys d'història, és l'únic cinema antic de les comarques de Castelló que continua en peu. D'aquells cinemes amb olor a crispetes, amb aplaudiments al final feliç. Ara un grup de veïns protagonitza una pel·lícula èpica, tractar de reobrir el JJ Cinema. Paco, per què voleu que es torni a obrir el JJ Cinema? Forma part de Vinaròs, forma part del seu panorama cultural. Van constituir una plataforma ciutadana, van fer una replegada de signatures, una moció presentada a l'Ajuntament i el 31 d'agost se va aprovar per unanimitat una moció que recolzava el desig de reobertura del cinema JJ. I a més aposteu per donar-li uns altres usos també, no? Clar, el concepte de cine que nosaltres defensem és per una part el comercial, però també pensem que podem aprofitar-lo per a moltes coses. A Vinaròs n'hi ha un certamen de curtmetratges i això seria una possibilitat, però també podríem parlar d'una vessant didàctica, no? En xiquets, en gent gran, per aprendre a veure el cine, per a gaudir. Podríem també parlar de cine d'autor, podríem parlar de cine en versió original. Mabel, el cinema està com el dia que va obrir. Com el dia que va obrir amb el retorno del Jedi, ahir el tenim, les seues butaques, les seues llums, la pantalla. Sentes una emoció a l'entrar aquí perquè veus que es conserva l'essència del cinema de tota la vida. No només veus la pel·lícula, sinó que te retrobes en amics, que al sortir parles, comentes. Tere, tu vas pasar moltes vesprades en este cinema. Muchísimas. Los domingos con todas las amigas veníamos toda la vida, nos ha gustado mucho el cine y películas de estas que hay con mucho renombre a tope y la hacían varios días, sí. Quina pel·lícula te va colpir a tu? Quina recordes en especial Yo cariño? recuerdo mucha con cariño, me parece que son Las mujeres ocultas, aquellas de las negras, me causaron un impacto, tan inteligentes, y la de Fred Mercury también me gustó mucho. Només es falta saber si al final d'esta pel·lícula evitaran que esta pantalla es fosa definitivament a negre.